Solir molt bé, sense la pressió de dir ei, anem a fer una bona posició perquè realment anàvem a fer els castells que podíem i sabíem fer. Vam anar allà, vam fer els nostres 3 castells, vam fer la feina que teníem assajada aquí al local i va sortir tot bé a la primera i pues, ja, feina feta i ja podíem marxar ben contents. Molt bona terra de maduixes, que bones són les maduixes i que bons que són els maduixons. 5 de 7 descarregat de la colla castellera de l'Alt Maresme i la Selva Marítima. Doncs gran collita en aquesta primera ronda per ells, que s'ha tancat molt per dalt, que l'han hagut de treballar, però que els dos han tingut molta picaresca per ajudar la canalla més petita a traspassar el castell. Sí, una canalla que ha posat... Va anar passant al matí, ens vam anar donant compte que la cosa anava una mica més en sèrio del que de bon principi ens pensàvem. Sí, vam anar a fer, crec, la nostra diada, el que teníem, i no vam anar a concursar, com les colles que anaven amb més ambició. I ens va sortir bé, ens va sortir francament molt bé. Fins al moment que no vam estar a la plaça i vam acabar la diada i vam poder fer tots els màxims que volíem tocar en aquelles diades, no vaig poder realment compartir aquesta sensació que estaven intentant transmetre'm des de la colla. Notava el meu cor a l'esquena del que tenia davant. Jo vaig escoltar una entrevista de la Mercè, crec que ja ho vam parlar, però que em va agradar molt perquè ella deia ara que realment hem pogut ampliar la part de baix, podem aspirar a mirar cap al cel i a pujar els castells cap amunt. Jo la veritat estava molt nerviosa i tenia moltes ganes de que arribés ja el dia de fer el concurs perquè tenia moltíssimes ganes de portar a terme tots els castells que estàvem preparant. Nerviosos, molt nerviosos. Que em va agradar molt, de quedar tercers ens va donar una alegria moltíssima a tota la canalla i allà, al moment de fer els castells, la veritat és que em feia molta il·lusió de portar tots els castells a plaça i demostrar que ho fem genial i que som els millors. Jo em vaig sentir molt bé, molt a gust amb tota la gent. Estava molt nerviosa per fer el concurs i també perquè venia molt de gent a ajudar-nos. Jo veig que serem una colla encara més gran i anem a pel 4 de 8. Nervis, com sempre, abans d'una gran diada, sempre estàs nerviós i més venint de la temporada que veníem, de que el camí no era fàcil fins a arribar fins aquí i realment vam fer molt bona feina i vam arribar millor del que pensava, però hi havia els nervis de si podríem tornar a fer tot el que teníem planejat de fer. Per part meva, amb moltes ganes d'arribar-hi i disfrutar el concurs. Amb nervis, però en certa part tampoc. O sigui, és com uns nervis, però no nervis. Jo no. Jo no estava nerviosa, perquè no havíem de pujar. Exacte. Però bueno, hi havia aquella petita tensió d'assajar molt bé, perquè clar, també optàvem dins de la nostra humil posició de grallers, de músics. Bueno, participàvem com a músics i també era allò, va, fem-ho bé, introduïm la gralla baixa... Bé. Va ser un plus. Un plus, sí. Bueno, va haver-hi cert estrès perquè els grallers volíem ser-hi a l'entrada a plaça perquè com que participem com a músics, l'entrada a plaça es puntua
i llavors volíem ser-hi sí o sí, i patíem per no arribar amb els autobusos, va haver-hi una moguda de arribem, i clar, va ser, vinga, va, pim-pam, ens havíem imaginat, una entrada a plaça, i van dir, vinga, ja, entreu, i van ser aquells 3 passes, no?, fem el toc d'entrada a plaça, i ja està, però vam sonar molt bé. Sí, no, això sí. També hem de dir que vam moure un autocar expressament per arribar a temps, però no passa res. Però bueno, teníem moltes ganes i vam entrar a fer una entrada a plaça. Bueno, va ser emocionant, No quan vam començar, sinó quan anàvem pujant aquelles escales, no? Anàvem acostant-nos a aquella munió de gent de dir, bueno, a veure si cabem. Va ser, posem els peus a terra, que estem aquí, i va fer-ho bé. Que van ser setmanes intenses perquè vam fer 3 dies d'assaig que no estem acostumats i sí que al final es feia una mica pesat, però després veies a la gent nova, motivada, que mai havia estat al concurs, que mai havia estat a Calella i veure'ls amb aquella il·lusió doncs també motivava bastant. Sí, jo crec que aquestes setmanes prèvies al concurs, més que nervis, estressats. En el sentit que, ostres, havíem de gestionar molta gent nova, havíem d'organitzar-nos de manera molt concreta per no perdre temps als assajos. Trobo que, en part, va ser un avantatge perquè no anàvem nerviosos i al no tenir tampoc unes expectatives molt altes al concurs no sentíem aquesta pressió que potser em sentia el 2018, però sí que és veritat que ens va tocar currar moltíssim, que hem recollit molt d'aquelles hores de feina, vull dir, només amb la gent nova que ha entrat crec que podem estar contentíssims. Bueno, van ser unes setmanes intenses d'assajos, no? Hi havia molta gent també, la Junta va fer crida perquè vingués gent i la veritat que la gent va respondre i van poder omplir el local d'assaig per poder fer les proves o assajar les proves que volíem portar a plaça. La veritat és que va ser superguai poder entrar al local i veure'l ple. A sobre, abans del concurs, crec que també molt important que teníem Calella. A mi també em feia com bastant il·lusió perquè és una plaça molt nostra i veure el local tan ple motiva molt per seguir i anar a tope. Jo el fet que aconseguíssim arrossegar tanta gent i així, o sigui, a mi en concret em va engrescar molt, vull dir, era una experiència que, per desgràcia, feia anys que no tenia, de veure el local d'assaig força ple i aquest any semblava que la cosa no pintava gaire bé i veure tanta gent i d'això va fer que ens anéssim il·lusionant i que es pogués portar a bon port. Jo me recordo ens hem apuntat rotllo perquè coneixíem a gent i tal d'aquí i me'n recordo que sempre ens feien com el comentari de ja veureu que van molt estressats, que no sé què, però jo crec que en no veure assajos previs al concurs en si no vaig notar tant aquest nerviosisme potser, tampoc perquè formàvem tant part de la colla en aquell moment. No, sí, el que se veia és molt volum de gent i gent supermotivada, però esclar, no havíem vist abans tampoc com era i, era un ambient així que, sí que se notava potser gent més estressada que altra, però que estava molt xulo. Doncs molts de nervis, molta il·lusió. Jo portava una temporada sense venir a la colla i venir a assajos i trobar-me tanta gent en el local per mi va ser una grata sorpresa. Trobar-me també tanta gent nova va ser molt emocionant, sobretot el poder veure com aquell neguit, aquells nervis de la gent que encara no havia experimentat les diades aquestes que són importants per nosaltres, així com el concurs. Per mi va ser diferent perquè jo sóc una de les persones noves que en Javi es va trobar en tornar de colla i aleshores m'intentaven com transmetre com aquesta emoció per Calella, per Lloret, però és com que no ho acaba d'entendre i és una cosa que he parat moltes vegades amb els meus germans, per exemple, que van entrar amb mi, de que fins al moment que no vam estar a la plaça i vam acabar la diada i vam poder fer tots els màxims que volíem tocar en aquelles diades, no vaig poder realment compartir aquesta sensació que estaven intentant transmetre'm des de la colla. Per part de Junta van ser unes setmanes molt intenses. Jo et diria que vam tenir més feina abans del concurs
que el dia del concurs. S'havia d'organitzar tot, s'havien d'organitzar els autocars, que n'hi va haver 3, s'havien d'organitzar els entrepans, la gent que es quedava a dormir, tot una mica. I era aconseguir la gent, aconseguir 200 persones que no han fet mai castells, també això és complicat, i ho vam començar a fer un mes abans, i aquest mes va ser molt intens. Llavors, evidentment, ja va venir el dia del concurs, però aquest mes va ser terrible de feina. Sí, jo crec que per part de tècnica també, però sí, crec que tant nosaltres com la colla vam treballar tots molt dur, perquè les 2 setmanes abans del concurs, la setmana abans de Calella també, vam demanar a la gent que vingués a 3 assajos per setmana perquè creiem que era necessari per poder anar amb el màxim de garanties a fer els castells tan grans que volíem fer. A tots els que heu vingut a ajudar-nos, gràcies per venir a tots els que sou de la colla, i avui anem a disfrutar, ¿vale? Anem a fer els nostres castells, que no ens afecti la pressió de la plaça. Jo recordo que setmanes poques abans encara ens plantejàvem si anar o no al concurs. De fet, a Junta els hi hem dit pel tema d'autocars, és que no sabem si anirem, perquè nosaltres a fer castells bàsics de 7 no hi anem, perquè no som una colla d'aquest nivell, sabem el que podem fer, però si no som la gent i no podem treballar com toca, no anirem al concurs. I llavors vam fer aquesta crida a la gent del territori, vam veure que el territori responia, que això se'ns omplia de penya, i és com, uau, si nosaltres, els propis castellers de la colla, treballem i ens hi posem en sèrio, amb tota aquesta gentada ho podem fer. És perquè tenim la tècnica, tenim les capacitats físiques i mentals per fer-ho, i veure això aquí a mi va ser com tira, que el concurs, no patim ja pel concurs i anirem a totes. Que portem fent tot l'any, fa 2 mesos ningú donava un duro perquè poguéssim venir aquí a fer aquests castells, i venim aquí, els portarem i els descarregarem. Millor actuació de la temporada de la colla castellera de l'Alt Maresme i la Selva Marítima. Millor actuació de la temporada dels maduixots. I els crits de maduixots, maduixots. Hosti, tothom diu que es va moure més del normal i jo realment el vaig notar igual que sempre. Bueno, les sensacions són intentar que vagi tot bé i intentar descarregar. És com un cúmul d'adrenalina i que no acabes de tenir el cap clar, sinó la tensió de va, que això ja ho tenim. Apretar el cul perquè tot vagi bé. Tal qual. Tu veus els castells des de fora i vas veient com van pujant i això t'emociona molt. Jo em poso molt nerviosa. Et fa patir. Jo sóc la primera que ploro pujant els meus fills a dalt i em poso molt nerviosa i clar, formes part de la colla i vas veient com va creixent i esperem que creixi molt més i que puguem fer el toc de sortida llarg algun dia. Jo és que això és el castell que més patia i estava molt deformat i pensava, bueno, tu aguanta aquí, saps que ho pots fer. Clar, vull dir, suposo que també havent-hi gent amb la que no havies fet cap altre castell durant aquest any, gent més nova, dius, ostres, pot haver-hi més nervis. O sigui, vaig estar molt més nerviós a les 2 rondes que no vam actuar que no pas a les 3 rondes que vam fer castell. Justament en aquest castell del 7 de 7 vaig estar veient com en Jan se n'anava de costat i pensava, ostres, no sé si l'aconseguirem. Però finalment va ser un gran èxit per la colla i trobo que va ser un dia genial. Sí, jo també. Estava de quart al 3, jo. No vaig viure l'experiència del 4, però també el recordo. No sé, és un castell molt xulo, perquè com puja molta gent, no l'havíem fet encara, fer-lo en el concurs, no, ens va ser molt guai. Jo me'n recordo que estava a l'últim cordó i llavors és com que tenia el cap amunt i veia com tota l'estructura i estava al·lucinant.
i bueno, sí, veure una estructura tan gran com un set de set doncs, també és impactant. Tenim amb l'Ai l'esquena a dosos, peu el noi a peu, treballem, tenim la primera aleta. Tothom fora aquí, dosos fort, que tenim la travessada. Quina més baixant, tenim-la, fins a fons, tenim la segona aleta. Bueno, això, durant els castells, màxima concentració, confiava completament en tota la resta de la colla, era intentar donar el màxim durant tot el castell. Sí, jo comparteixo molt, sobretot la part que a mi em va omplir d'orgull, perquè realment no anàvem amb cap expectativa ni de guanyar i al final vam quedar tercers. Simplement vam estar picant pedra, com diuen els caps de colla moltes vegades. Vam anar allà, vam demostrar el que havíem fet, el que havíem estat treballant i lluitant. Vull dir, el set jo crec que era potser el castell que el concurs ens posava una mica més nerviosos a tots, però bueno, vull dir, al final jo confio molt en la qualitat dels nostres castellers. Sí, jo respecte al set, sí que vam treballar tota la temporada amb un estrès com extra, perquè el set només el pots fer sobretot si tens la pinya baix, però hi ha tanta gent a tronc que has de poder assajar d'alguna manera aquesta gent i nosaltres no teníem un gruix de persones com per assajar això a l'assaig. Llavors, és un castell aquest any molt poc assajat, però amb molta qualitat tècnica. Llavors, ens va quedar lleig, moltíssim, el castell més lleig del concurs segurament, però allà no es va rendir ni Cristo i tothom sabia on havia de tenir el cap i on havia de tenir el cos, i el resultat és descarregar-lo. Encara que es posés com es posés, ningú va dubtar ni un moment que allò no es descarregaria. Els nervis em van anar de més a menys durant el concurs. De fet, el moment que vaig estar més nerviós va ser fent pinya en un castell de Sagrada Família, abans del nostre primer castell, però després em vaig anar relaxant, evidentment després del 5 i el 7, doncs ja ara, evidentment hi havia una mica de nervi, però res comparat amb el principi del concurs o fins i tot a Calella. Ha agafat el castell realment increïble i estem veient una canalla molt valenta en aquesta primera ronda. Tornem a peu de plaça, hem de parlar amb els maduixots. Doncs sí, amb la persona que escoltàveu com donava les ordres, que és la Mercè Masferrer, co-cap de colla. Bon dia, Mercè. Bon dia. Escolta'm, heu sortit ambiciosos, Aquest 5 de 7, tot just l'havíeu fet un cop aquesta temporada. Sí, el que passa és que li tenim molta confiança. El 7 és un castell, el 5 de 7 és insígnia pels maduixots. Ens va portar en un moment grans castells després de fer-lo i si no sortim de 5 de 7 avui no ens ho perdonaria la colla. La colla ho demana. Escolta'm, suposo que la colla... Dosos del 3 anem pujant, dosos a la torre, som a la torre! Bueno, era evidentment per tota la colla i de fet suposo que per tot el món casteller era inesperable que nosaltres quedéssim tercers. Ningú s'ho podia imaginar. Nosaltres els primers, de fet, fins que no vam veure, ja està, ara som tercers, no ens ho crèiem. Anàvem mirant, hòstia, ara podem quedar de 5 cap amunt, ara de 4 cap amunt. Ara, ojo que estem al podi assegurat, en funció del que facin aquests i els altres, potser quedem segons i tot. Les calculadores allà traien fum, va ser guapíssim. Penso que no ens calia realment, però crec que ens el mereixíem i vam complir totalment amb les expectatives, vam anar a fer el que sabíem que havíem d'anar a fer. I també jo crec que érem una mica conscients de que podem aspirar més del que realment fins i tot nosaltres mateixes ens pensàvem en aquell moment. Per mi ens queda tot un camí per davant, que serà completament el que la colla vulgui arribar. Jo crec que el concurs també marcarà un punt d'inflexió en aquesta temporada que hem fet. I l'any que ve per Calella, 2 de 7 i 4 de 8. Ho signem? I el Pilar de 6 què? No. Vale. No el passem. Els castells amb seguretat i sabent que els podem fer i tot el que vingui, doncs endavant. Si és el 4 de 8, doncs el 4 de 8.
A mi m'encantaria, sí, bueno, clar, a tots ens encantaria fer castells grans, però hem de ser conscients de que, ostres, hem fet molta feina per poder recuperar aquesta forma, tant de bo ens serveixi per anar més amunt. Jo espero i crec que seguirem creixent, també com a massa social. Hi ha ganes i hi ha gent i d'això, l'únic que ens pot portar és anar més amunt. Els castells que venen són molt difícils, és difícil posar timings i els límits els posa la colla. Els posa la colla, els posa quanta gent sigui a assaig i la il·lusió que tinguem tots per fer-los. Al final nosaltres assajarem somiant en gran. Ara que realment hem pogut ampliar la part de baix, podem aspirar a mirar cap al cel i a pujar els castells cap amunt